Dones on vas trobar un amic que no t'esperaves. I el lloc passa de ser un lloc tancat a fer sempre una olor de confiança i d'amistat. Els hospitals acaben fent olor de moltes històries. Jo per això sempre respiro fondo, perquè m'arribin totes. Triguen massa. Una mica. Si vols tornar a la teva habitació, digue'm on seràs i ja vindran. No, m'esperaré. Segur? Sí. Si me'n vaig, potser troben una altra pulsera pel grup. I jo vull ser-hi. No he estat mai a cap grup. Bueno, el meu avi diu que jo som un grup, però un grup de tots és molt petit, no? El Lleó i jo som germans, som dos. I la veritat és que sembla que siguem molts més. Teniu uns noms molt bonics. A mi m'agradaria dir-me Àguila. És bonic. Sí, però em dic Toni. També m'agrada Toni. També és bonic. Tens poc esmol, el teu germà? Què seria de la gavina sense el lleó? T'he molestat? No. Simplement has dit una cosa en la que penso molt i no en parlo amb ningú. Ja. Però a vegades està bé que algú sigui políticament incorrecte. Jo ho soc? Bastant. I això es va? Sí. Jo no sé què faria sense el meu avi. I ara m'estan apartant d'ell. També em poso molt trist. M'esperaré una revista del cor més. És una bona mesura. Et sembla bé, Gavina? Esclar que sí, Àguila. Mitja hora. Ja? Collons. La veritat és que ja m'és igual. Sí, funciona. Al final t'acabes oblidant del que hi ha dintre. No ets tan capullo com sembles, Tu tampoc. Tu no ets gaire llest, oi? Sí que ho soc. Per què ho preguntes? Perquè com ja et vaig dir, estem fent un grup i ens falta el guapo i el llest. Feu fitxatges buscant gent guapa i llesta? Són coses d'un amic meu del gimnàs. I tampoc ets gaire guapo, oi? Perdona. Més que tu segur. I tu qui ets del grup? El líder. Una merda. El líder seré jo. A tots els grups que he estat he sigut jo el líder. Aquí no. Que jo passo de ser el llest. El llest sempre és el que pringa. Bueno, aquí pot ser el guapo. O el guapet, per dir-ho d'alguna manera. Què et sembla? Si sóc el guapo, sóc el guapo. I què he de fer per ser del grup? Doncs poca cosa més. I ets un pulsera vermella. Què hi ha de dir el teu? Doncs que l'atac al pulmó no ha crescut i així no hauré de tornar aquí. I el teu? Que no tinc aniré als ventricles. Sort. Sort. Obres els ulls i mires al teu voltant i no saps el que t'està passant. Puta mare, no tinc allò dels ventricles. I tu? Doncs em sembla que jo hauré de tornar a químia. Tot va canviant i tu et vas fent gran. Tantes coses que has somiat i ara veus que no són veritat. I
ara veus que no es compliran. Però tot i així hi ha moltes coses que no somien, que es viuen, que senten, que són la realitat. La vida és per sentir la realitat. Res. Res de res. I el lleó on és? M'espera. Jo arribaré abans a l'habitació. Tu qui ets, tio? Ets el Lleó o el Jordi? El lleó, i tu? El Toni. Ens veiem aquesta nit a l'habitació de Roc i d'Ignasi. Qui ens veiem aquesta nit? Tots els polseres vermelles. I tu com ho saps, això? Qui t'ho ha dit? I tu ets el líder. Aquesta nit a les 10. Ah, i digue-li a la Gavina que li agafa totes les revistes al cor. Ja hi tornaré. Escolta, tu com saps? Tracta bé aquesta noia. T'estima molt. T'ha guanyat per 40 segons. Com? Collons, us haureu de posar sonotones, No sentiu res. I hauries de treure algun ferro de la roda. Si no, no guanyaràs cap carrera. Ens veiem aquesta nit a la teva habitació. Un pesat, no. Vaig per allà, tio. Hola. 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 Tu ets la noia, no? Sí, tu no ets el llest, d'això no hi ha dubte. Home, jo sóc el guapo. Comencem bé, si tu ets el guapo. Algú té gana? He portat pomes per tots. Merci. Tu no menges? Segur que va dir a les 10? Falten 10 segons i encara no ha arribat. Sí, això va dir. No m'havia sentit tan acompanyat. No m'havia sentit tan estimat. Sabia que el Toni arribaria i els polseres estaríem complets. Perfecte. Ja hi som tots. Com que tots? El Roc m'ha dit que no s'havia sentit mai tan feliç. Igual que us ho digui. Tu a mi no em vacilis, no t'ha dit res. Diu que facis el favor de no mirar-lo de tan a prop cada matí. Perquè sempre li acabes tocant el nas i no li agrada. Però tu com ho saps, això? M'ho ha dit ell. Parles amb el Roc? Ell parla amb mi, és diferent. Em proposa entrar al grup. Pregunta qui està a favor. Com el llest? Suposo que sí. Home, té sentit. Parla amb el Roc i sembla bastant llest. O soc. Però... Soc què? Especial? Jo crec que és igual d'especial que nosaltres. Voto a favor. Jo també. Gràcies. El Roc també està a favor. Això com ho comprovem? Jo també estic a favor. És que... Diu el Roc que vol que sapiguem com et diu la teva mare carinyosament. Ho has sentit aquest matí. Calla, Et diu- calla. Està bé, per favor, però calla. Per fi estàvem units. Per fi érem un grup. I com a grup ens passarien moltes coses. Ens ajudaríem i sentia que creixeríem junts. Junts, en un lloc diferent, però sabent que sempre tindríem a prop un polsera vermella. Ja ets un polsera, tio. Estàvem de foto. Bona idea, Roc. Va, col·loqueu-vos tots. Encara no sabíem quin seria el nostre futur. Alguns no sabien quants anys viuríem.
altres quina malaltia tindríem, si despertaríem. Érem nanos que vivien en un hospital i ens comportàvem com a nanos. Dos, pulsera amunt! Que estava esperant perquè aquest moment fos veritat, però avui... Quantes quilos t'han fet? 3 tandes. Jo ja en porto 23. Quan en portis més de 10, ja em podràs parlar sobre la química. Què collons fas tu aquí? Portar... Però jo no et vaig dir l'altre dia que no volia saber res més de tu. Diu que aquesta nit hauríem de sortir, fer una excursió. Diu que faran falta els walkies. Espero que tinguin molta cobertura. No jugui amb nosaltres. Veig que has portat una bona negociadora, Leon. On anem? I l'escalfor quan surt el sol que amb els anys he oblidat vull notar ben a prop. Han descobert que pots tenir una anomalia a l'aorta. A part que no m'agrada el dolor que em provoca la químia, pots quedar impotent. Si no ho fas, saps que moriràs, no? Ja ho sé. I no et fa por? Ja tinc molts amics que s'han mort. Alguna cosa més?